i la rondalla d'Anilla de Dénia vos donen la benvinguda a esta plaça. El principal objectiu d'un i altre grup és ajudar-nos a conèixer la música i els balls tradicionals valencians. I això és el que, com sempre, anem a fer. Però esta volta d'una manera especial. En ocasió del 30è aniversari de la constitució del grup de danses de Saló, volem fer un poquet d'història per comentar-vos com va començar tot i com ha continuat. També, al llarg de la nit, recordarem una persona que va ser el pilar fonamental per a aquest projecte que va començar l'any 1996. Anirem contant-vos-ho poc a poc. Però ara passem ja a oferir-vos el primer ball. L'U del Poble Nou de Benitatxell és una jota tradicional valenciana pròpia d'esta localitat de la Marina Alta. Este ball folclòric recuperat per Isabel Martí del grup de danses de Sàvia és interpretat i conservat per grups de la comarca. Anem a oferir-lo per a tots vosaltres esta nit. L'U del Poble Nou de Benitatxell. ben cantat, ben tocat, ben ballat. Són artistes tots.
Com ja us he comentat, el grup de danses La Murta Manolita Castells va néixer aproximadament fa 30 anys. Us conté un poquet com va ser. Així ja teníem en aquest moment la rondalla Cant i Corda, dirigida per Juanjo Reig, la qual ja portava uns anys oferint actuacions. Però un bon dia vam pensar que podíem anar incorporant algunes peces de ball. I sabeu qui m'ha anat reclutant balladores? La Manolita Castells. Des del mostrador de la seva tenda, on es podia trobar quasi de tot, des d'un mantó de Manila fins uns rotllos coreanos boníssims, anava preguntant i animant la gent a apuntar-se als balls de la rondalla. Es va poder constituir un grup amb 5 xiques i un xic. D'estos components, malauradament, només en queden 3. Lourdes Melero, que encara continua ballant, Paca Sirera, actual mestra del grup, i jo mateixa, Josefa Bertomeu, que ja no balla, però sí que forma part de la Murta Manolita Castells. La nostra primera actuació la vam oferir al Saló d'Actes de l'Ajuntament de Saló en ocasió de la celebració del Dia de la Dona Treballadora, acompanyades per la rondalla Cant i Corda. Els primers balls van ser una masurca i una jota amb unes passades mig inventades per nosaltres mateixes, amb l'ajuda de Ximo Gavilà de Dénia, el qual després va ser durant uns anys el nostre mestre de dansa. Eixes 2 peces van desaparèixer prompte del nostre repertori. Però, com que la primera jota que vam presentar al públic portava per títol Les Pilotes, en un primer moment li vam posar eixe nom al grup, encara que prompte vam decidir que no ens agradava. Quan es va constituir oficialment, el 20 de gener de 2003, vam pensar que era millor posar-li un altre nom. I això va ser el de grup de danses La Murta. Clar, havien de nomenar una presidenta. No va haver discussió. Seria la Manolita Castells. Ella ho havia promogut tot i havia fet més que ningú per tal que funcionara. Prompte vam anar incorporant altres balls com la jota d'Alcúdia, la jota del Far o el fandango de Llora, que és el que anem a oferir-vos ara mateix. De tot el repertori d'esta nit, este fandango és el que més s'acosta a aquests inicis. Ayora és la capital de la Vall de Cofrents. És una població de l'interior de València de predomini lingüístic castellà. Este és un ball tradicional que es caracteritza per un moviment viu i una música enèrgica. El seu origen és andalús i està estès per àmplies àrees peninsulars. Té un compàs de 3 temps que, junt amb el freqüent ús de castanyoles, fa que estigui emparentat amb la jota valenciana i aragonesa. Així que, a ritme de fandango, continuem. El fandango de Ayora.